És important que aquí poso manca de planificació. Manca de planificació financera. De fet, nosaltres tenim la sensació de que quan fitxaven jugadors no planificaven si els podrien realment pagar. Hi ha un cas, és el cas Griezmann, no? Que a la mateixa nit quan es decideix fitxar Griezmann, bueno, se n'adonen que, clar, que no tenim diners per fitxar-lo i de pressa i corrents doncs anem a buscar aquella mateixa nit un fons per 85 milions per fer un factoring. Una operació Coutinho que ens costa 120 acaba costant 16,6 milions més de costos financers. 16,6 milions més de costos financers. I tot això per falta de planificació financera. Compràvem jugadors sense saber si els podíem pagar.